Na nit ninot. Na nit ninot. Na nit ninot. Contes infantils a cau d'orella. Hola, ninot. Avui t'explicaré una història molt divertida que ens arriba de terres càlides i antigues on el sol es pon lentament darrere les dunes del desert i les nits s'omplen d'estrelles que semblen petites espelmes enceses al cel. Aquest lloc es diu Orient Mitjà i és una regió on des de fa centenars i centenars d'anys les famílies expliquen contes assegudes sobre catifes suaus bevent te calent. El conte d'avui ens parlarà d'un sultà molt poderós, d'un palau immens, d'un poble ple de vida i d'un nas. Però no un nas qualsevol. Un nas tan gros, tan protagonista, que gairebé té vida pròpia. Així que acomoda't bé, estira les cames i deixa que el teu cos reposi perquè comencem el conte, ninot. Fa molts i molts anys, en una ciutat envoltada de muralles blanques i minarets alts, hi vivia un sultà, que es deia Sultà Hakim. Era un home poderós, ric com ningú i acostumat a manar. El seu palau tenia 1000 finestres, jardins amb tarongers, fonts que cantaven dia i nit i passadissos tan llargs que si començaves a caminar-hi al matí, arribaves al final just a l'hora de sopar. Però de totes les coses que tenia el Sultà Hakim, n'hi havia una que destacava per sobre de totes elles. El seu nas. Era un nas enorme, rodó i llarg. Un nas que entrava a la sala abans que ell. Un nas que feia ombra quan el sol picava fort. Un nas que quan el sultà es girava ràpid semblava que trigava una mica més a seguir-lo. Els cortesans del palau havien après a caminar sempre una mica més enrere del sultà per no topar amb el seu nas. I el sultà, però, tenia un problema encara més gran que el nas. I és que no suportava que ningú se'l quedés mirant. El meu nas és perfecte, deia cada dia. És el nas d'un gran governant i vull sentir només paraules boniques. Així que al palau tothom assentia i li deia paraules boniques com «Majestat, el vostre nas és majestuós! És com una lluna plena! És tan elegant que sembla un tresor aquest nas!» I el poble, quan el veia passar, s'inclinava i callava perquè ningú gosava dir res, ni tan sols els nens. Però no gaire lluny del palau, en un carrer ple d'olors de pa calent i espècies, hi vivia una nena que es deia Samira. La Samira era petita, prima, amb els cabells foscos i els ulls ben vius. Ajudava la seva mare a fer pa i el repartia cada matí pel mercat. La Samira no tenia por gairebé de res, ni dels crits, ni de les ombres, ni dels adults seriosos, clar. Un matí li van dir que havia de portar una cistella de pa directament al palau del sultà. Quan va entrar-hi, els seus peus van ressonar pel terra de marbre. Les fonts de palau feien xip-xap. Els guardians la miraven amb la seva cara ben sèria i severa. I finalment, la Samira el va veure. El sultà Hakim. La Samira va aixecar el cap i els ulls se li van obrir com plats. «Uau!», va dir sense pensar. Tothom va contenir la respiració. «Què has dit?», va preguntar el sultà acostant-se a la nena. La Samira va empassar saliva, però no va baixar pas la mirada. «He dit que quin nas tan gros teniu, majestat!» Silenci absolut. Un silenci tan gran que es podia sentir una gota caure dins la font. «Com t'atreveixes?», va bramar el sultà. «Ningú parla així del meu nas!» La Samira va respirar fons. «No ho he dit com una cosa dolenta», va explicar. «Ho he dit perquè és impossible no veure el seu nas». El sultà va parpellejar sorprès. «Explica't més, nena», va dir intrigat. I la Samira, amb una veu clara, va començar. «Home,
Amb aquest nas podríeu olorar el pa abans que surti del forn? Podríeu saber si algú menteix només sentint-ne l'olor? O podríeu detectar la pluja dies abans i podríeu fer ombra a tots els nens del barri quan fa molta calor? Un murmuri va recórrer la sala. El sultà, amb la seva mà, es va tocar el nas, lentament. «Dius que podria fer ombra?» va repetir. «Sí», va dir la Samira. «El vostre nas no és per amagar-lo, és per compartir-lo». El sultà, de sobte, per sorpresa de tots, va començar a riure. Primer fluixet, després més fort, i després tan fort que el nas li ballava amunt i avall. Ningú no m'havia parlat mai així! Aquell dia, el sultà va fer una cosa que ningú no esperava. Va sortir al balcó del palau i va dir-li al poble: «Sí, senyors i senyores, tinc un nas gros i ja no el penso amagar». La gent primer va callar, però després va començar a riure. I aquell riure va ser com una finestra oberta. Des d'aquell dia el sultà va canviar. Sortia a passejar, feia ombra amb el nas als nens, olorava el sopar i reia amb totes les persones del poble. I la Samira? Doncs la Samira va ser convidada sempre que volia al palau, i no com a serventa, sinó com a amiga personal del sultà Hakim, perquè havia ensenyat al sultà una cosa molt important, que acceptar-se un mateix és el primer pas per viure tranquil. Veus, ninot? A vegades allò que ens fa diferents sembla un problema, però potser només necessita una mirada nova. De fet, el sultà no va canviar el seu nas, sinó que va canviar la manera com se'l mirava. I ara, ninot, arriba el moment de descansar. Deixa que el teu cos reposi. Imagina que estàs estirat a sobre d'una catifa. És una catifa molt suau i de molts colors diferents, com les catifes que fan a l'Orient Mitjà i que segur que has vist en moltes pel·lícules. Doncs estàs estirat o estirada sobre aquesta catifa, molt suau, en plena nit. Estàs sota un cel del desert ple d'estrelles. Hi ha més estrelles de les que mai has vist. I t'encanta mirar-les. Intentes comptar-les una a una, però és impossible. N'hi ha tantes, tantes, que el número d'estrelles és inimaginable. Respira pel nas, sense cap tipus de pressa. Agafa aire i ara deixa-la anar lentament, com el vent càlid que bufa a la nit. Torna-ho a fer 2 vegades més. I una tercera. Mentre comences a comptar les estrelles, una a una, sents com el teu cos es va relaxant. Comences per les estrelles que estan més a l'esquerra. 1,
2, 3. Notes com el teu cap descansa. 4, 5, 6. Les cames et pesen. 7, 8, 9. Els braços estan tous. 10, 11, 12. El teu pensament es va adormint i se't fa difícil seguir comptant. Tot està bé. Tu estàs bé. I és hora de descansar. Na nit, ninot.